El compromís d'IDEM TV amb el col·lectiu LGTB és evident. El Dia de la Visibilitat Lèsbica va ser un moment en què vam voler mostrar aquest compromís organitzant, conjuntament amb la Independent, una taula rodona sobre la visibilitat lèsbica als mitjans de comunicació. A la taula també van participar Inaut Ràdio i Masquelés, mitjans clarament compromesos amb la visibilitat lèsbica. Tona Guzzi, de la Xarxa Internacional de Dones Periodistes, va exercir de presentadora tot mostrant la invisibilitat total de les dones lesbianes als mitjans. Llavors, com tothom sap, la visibilitat de les dones en els mitjans és ben poca, exactament el 24% global al món. Llavors, no us vull parlar de la visibilitat de les dones lesbianes. No? Nosaltres no hem fet cap monitoreo o seguiment, però demà seria un bon dia per fer-lo, no? Per exemple, comprar tots els diaris, almenys la premsa escrita, que és més fàcil, comprar els diaris del país i fer el seguiment, ja que és un dia assenyalat i almenys a nivell de xarxa s'ha mogut i se sap i s'ha dit, a veure quants diaris de Catalunya han fet ressò, no? D'això, si hi ha articles, si hi ha reportatges, des del punt de vista de la salut, d'ensenyament, del que sigui, no? Carme Porta va refermar el compromís d'IDEM TV i va analitzar la invisibilitat lèsbica als mitjans. Per què, no? Per què les lesbianes érem invisibles o no érem visibles i per què jugàvem aquest paper de segona fila dintre del propi moviment, però també en la societat, no? La Tona ja ho ha dit, no? Diem, som el 52% de la societat i, en canvi, només un 24% de visibilitat, suposo si traiem les pàgines de contactes. I això són els mitjans de comunicació, la visibilitat de les dones en els mitjans de comunicació. Doncs les dones que som lesbianes som doblement invisibles. Patim una doble discriminació que ja ve de la societat i que, evidentment, aquesta discriminació recullen els mitjans. Però jo crec que, a més, hem de tenir en compte un tema que és com recullen els mitjans el tema LGTB. No? És a dir, surt segurament un o dos cops l'any de forma folcloritzant, no surt pel 28 de juny, no sé si surt massa el dia de l'homofòbia, surt sobretot festes i... Que jo no dic que sigui bo, que no sigui bo, eh? És a dir, jo crec que és bo que sortim de festa, que sortim alegres, que sortim de la manera que vulguem, vestits i vestides, però que no som únicament això, sinó que som un col·lectiu molt divers, no? I en aquest col·lectiu divers, a més, el que prima, el que és alegre, el que és xulo, el que és, diem, divertit i acceptat per la societat és bàsicament el gai. Les lesbianes normalment són camioneres, amargades, allò que no volem sexe amb homes i per tant això de la sexualitat només és entesa des de l'heterocentrisme, des de l'heterosexualitat, doncs imagina't, no? Que si aquestes no volen, doncs què van a buscar, no? Dos dones juntes, és impossible la sexualitat entre dues dones juntes. I aquesta negació social i dels mitjans, aquesta folclorització, però també el frontisme, no? Jo entenc, pels pocs programes, diem, seriosos, que quan treuen el programa el tema de l'homosexualitat, normalment és enfrontada a l'heterosexualitat. No és una cosa, diem, parlar de sexualitat on la sexualitat és diversa, sinó que hi ha un frontisme entre els que trien un camí i els que tenen el normal, el natural, no? Que és l'heterosexualitat. Anna Sachi i Carme Pollina, d'Inaut Ràdio, definida com la ràdio lèsbica, van parlar conjuntament expressant les dificultats de la visibilitat de les lesbianes i el paper dels mitjans de comunicació específics. Doncs expliquem que nosaltres sempre diem que potser la finalitat d'Inaut és deixar d'existir algun dia, no? Quan ja no fem falta, no? Perquè l'altre dia, ara vam penjar un projecte a Verkami, també per recaptar fons, i hi va haver un comentari, no, a Facebook, ens va deixar un senyor, ens va dir, ¿cómo con una radio lésbica? Dice, no hace falta. Dice, todas son para todos. Llavors nosaltres li vam contestar molt educadament, dir, bueno, precisamente porque todas son para todos y ninguna es para todas, quizás en falta una ràdio lesbica. Perquè sempre les lesbianes ens presenten a vegades, sobretot en la literatura, com a dones que passem malament, que som supertràgiques, que les històries acaben malament, que és un desastre, i en canvi a Inaut Ràdio el que fem és donar-li un toc d'humor a tots els espais, perquè creiem que així arriben més a tothom. Pilar Muñoz, fundadora i editora de Masquelés, expressava la necessitat de l'existència de mitjans específics i de visibilitat social. La intenció de masqueles.com no era donar veu als events, era una altra cosa, però bueno, va resultar que jo em vaig trobar que hi havia una demanda brutal d'informació. És a dir, què és el que passa amb les dones? Les dones, com tu molt ben has dit,
tenim doble discriminació. Això es reflexa que no som un bon negoci, no sortim, no guanyem pasta, tenim moltes més obligacions, a grosso modo, però és més fàcil que una dona tingui obligacions, és a dir, nens o família que cuida, el que sigui, els salaris són més baixos, és molt més difícil que arribin a puestos d'importància, llavors no poden prosperar econòmicament. Això què vol dir? Surten menys, gasten menys. És molt més difícil que un local només per noies es mantingui. Hi ha molt pocs i els que hi ha obren i tanquen, és a dir, hi ha molta rotació de locals. Això ha derivat en que en lloc de locals per noies hi ha moltes festes itinerants. Problema per les organitzadores. Vale, em poso d'acord amb aquest puesto i faig una festa per noies, jo què sé, una vegada al mes. D'acord, i com, o sigui, per donar veu a aquesta, per fer difusió d'aquest event, és complicat, has de tenir milions d'amics al Facebook, els de Facebook de vegades diuen, oh, esto es pecaminoso, i tanquen el perfil i has de tornar a començar, en fi, és un problema. Masquelés el que fa és recollir aquesta informació i posar-la a l'abast de tothom. És un altaveu per la gent que organitza events i també és un puesto perquè les noies també volen sortir, hi ha molta demanda, les noies volen sortir, volen fer coses, que no es poden gastar molta pasta? Doncs no, però ganes hi han. El debat va ser ampli i la forta pluja que queia fora de la sala del Col·legi de Periodistes no podia escombrar les paraules. La necessitat de visibilitat era i és un fet innegable. La reivindicació de diversitat en el propi col·lectiu, un clam. I la visibilitat i el compromís de les dones i homes presents amb el col·lectiu LGTB, un fet. LKL ha estat una mostra de compromís i una experiència enriquidora que mostra com la independència i objectivitat dels mitjans no pot ser excusa per la invisibilitat. Humilment pensem que des d'IDEM TV i la resta de mitjans especialitzats ho demostren amb independència, coherència i qualitat.